Des que dia 1 de gener d'enguany el Consell de Mallorca assumí les competències en matèria de dona i LGTBI, les dones víctimes de violència de gènere s'han d'adreçar a aquest centre del carrer dels Foners. De gener a juny s'hi han atès 543 dones, són unes 100 més que en el mateix període de l'any anterior. També s'han atès gairebé 140 infants que l'han patida. Aquesta feina és una feina de conscienciació, de sensibilització i de formació i d'actuació de tota la societat junta, o això realment serà un problema difícil d'eliminar. Precisament per fer una xarxa de feina i un catàleg de serveis, aquest dijous es constituirà a INCA una comissió sectorial a la qual seran presents els regidors d'igualtat de tots els municipis de l'illa. L'objectiu, posar en comú plans d'igualtat i utilitzar les noves tecnologies per fer feina en xarxa. La idea és crear també una xarxa online de connexió constant de tots els municipis de Mallorca perquè tant els càrrecs polítics com els professionals puguin compartir bones experiències, recursos, dubtes i que en el final aquesta suma d'elements sigui una suma molt pràctica. Balears és la segona comunitat autònoma amb més denúncies per violència masclista de l'Estat.